Això no, no fa cap mal. No. L'Institut Berenguer d'Entença de l'Hospitalet de l'Infant ha obert aquesta setmana el període de preinscripcions als estudis de batxillerat i cicles formatius que imparteix el centre. Més concretament, des del 16 fins al 24 de maig es poden fer per al batxillerat en les modalitats d'Humanitats i Ciències Socials i en la de Ciències i Tecnologia. Pel que fa al cicle formatiu de grau mitjà d'atenció a persones amb situació de dependència, es pot realitzar la prescripció del 14 al 24 de maig i en referència al cicle formatiu de grau superior d'educació infantil, el període començarà el 29 de maig i s'allargarà fins al 7 de juny.